A bit younger than I am, well, I'm sure you'll understand. I followed her and her friends into the National Coalition Party. I had fun at the ball, although I wasn't sure at all how to dance the waltz at the National Coalition Party. So disappointing in the end. La gent se l'ha fet seu, els nens li tenen molt de carinyo i això és el que al final s'ha desbordat una mica i al final l'hem fet una miqueta sis i molt de la ciutat. No és culpa nostra, perquè nosaltres només vam proposar la idea i la culpa crec que és de la població de Viladecans que se l'ha fet seu i l'ha tirat endavant i aquest premi també és premi per tothom. She didn't like me, oh no, oh no, oh no.